com veieu la pintura de tàpies? És una pintura matèrica, li diuen, perquè treballa amb materials, sí. no? Ja sigui fulles, pedres, minerals, terra, argila, que no és només ell, no, específic d'ell, però treballa molt amb els elements de la terra, que la matèria, no? I fins i tot doncs, posa, jo recordo un quadre que posava una cadira a la tela, enganxat al quadre, mitja cadira estampada a la paret, no? amb el quadre. No vull dir tela perquè, clar, ell treballa a vegades sobre la pedra, sobre la paret, sobre una tàpia, és a dir, que estampa la seva obra com si fos allò, com a la prehistòria, sí. no? Que posa la rupestre, no? Fent allà el dibuixet directament a la pedra, a la cova, a dins, i no en una tela, no? I sempre m'ha interessat més l'art que no està en una tela, sinó que és un art doncs, més viu, bueno, i que transmet, oi? L'art el transmet i tu el passes com vols en el teu pensament i el que em suggereix una cosa, tu et suggereix una altra. Això sí, sí. I realment el que tu transmet ho pots transmetre, ho pots passar-ho a textos, a escriure, tot és així, no? Perquè us heu apuntat al taller literari Escamot, vull dir, som el taller literari que l'estem fent al Centre Cívic Joan Triadú sí. de Vic, i que ens agrada tenir aquesta versió podcast per posar també algun text nostre, si es dona el cas, o alguna imatge interessant, i plantegem el tema art i literatura. Art i literatura, en aquest cas, serveix de pretext doncs, les postals d'obres de tàpies i els vostres textos, ja siguin poemes o... Contes, o proses, contes... Va, que sigui, tot el que sigui, tot el que ens suggereix aquestes postals, que és interessant. No? És... Ara mateix, clar, a mi m'agradaria escoltar algun text vostre, Joan. Tens algun? Sí, tinc un que vam fer... Bueno, ja me'n recordo, però no sé si ho vaig treure l'altra vegada, sí, no? Sí, que era, estava molt bé, que parlava d'algú que sembla que es llançava. Sí, però ara l'he lligat amb en Tàpies i ho trobo que vosaltres me'l criticareu. Nosaltres no, els oients, espectadors... Tinc aquí, si voleu us el llegeixo. Oh, i tant. Sembla bé? Home, i tant. Mira, el títol és AT, blanc sobre negre, o a l'inrevés. I diu així. Ahir llegia a la premsa digital un article sobre un quadre del famós pintor Antoni Tàpies. Blanc amb quatre signes negres. Entre d'altres coses, l'articulista interpretava que el blanc, predominant a la tela, suggeria llum, esperança, i el negre, oscurantisme, mort. Ho vaig trobar interessant. De sobte m'ha arribat al mòbil el titular d'una notícia que m'ha cridat l'atenció. Un home salta des d'un balcó per fugir de la seva parella. La meva fèrtil imaginació m'ha portat a lucubrar diferents situacions còmiques del per què ho havia fet. Si era un home empenedit, una reixeu d'atac de testosterona... Bé. Engrescat, he volgut comprovar de què anava la notícia. Dissortadament, el dit polze m'ha lliscat per la pantalla del mòbil i ha anat a parar a un altre, el drama ucraïnès. El cap se m'ha regirat com un mitjó. Res de comicitats. He especulat si l'home del balcó podria ser un ucraïnès que havia fugit de casa per anar a la guerra, o bé un rus que desertava per culpa de la ferum bèl·lica d'un oligarca sense escrúpols. Pura conjectura versemblant. Llavors he lligat el drama amb el quadre del Tàpies, però a l'inrevés. El meu quadre mental era un fons negre amb quatre signes blancs, on l'oscurantisme era el predominant i els puntets blancs la minsa esperança. Amb aquesta visió negativa he quedat tocat, inerme. Cansat de veure tanta misèria humana, una més, he pensat que jo també podia llançar-la pel balcó. No ho he fet. Ets un egoista, m'he dit. He preferit llençar el televisor, el mòbil i l'ordinador pel balcó. No volia donar feina als sanitaris que m'haguessin a terra l'escabatxada. Els pobres egoistes no entenen res. Gràcies a ells, la humanitat és més suportable. Són els punts blancs. Reivindicava la visió blanca d'AT, d'Antoni Tàpies, i rebutjava la negra AT, d'atac testosterònic, a què malauradament estem acostumats. És la meva visió de la postal. El blanc sobre negre.
Molt bé. Molt, molt. Molt. Sí, mira, sí. M'has fet pensar en un quadre famós negre sobre blanc de Malevich, rus, de l'avantguarda russa de la segona dècada del 1915, i el títol era aquest, negre sobre blanc, i aleshores hi reflectia també la teva intenció, que era dir, ja no vull la pintura no ha de pintar paisatges, ni figures, ni res, ni reproduir la realitat, sinó negre sobre blanc. Negre era un quadrat negre, és un quadrat negre, és autèntic, un fons blanc. Com les pel·lícules, blanc i negre. Agafes l'essència de el que vol fer el director, no? O sigui que encara mireu pel·lícules en blanc i negre. Bueno, n'hi ha de molt bones. Bueno, sí. De Charlotte, de Buster Keaton... Va fer un quadre que era tot blanc i un punt negre, i es titulava sí. Un poble. Mira'l. Un poble. Me'n recordo, jo era molt petit, que vam anar a Barcelona amb l'escola i vam quedar tots allà, bueno, bocabadats, perquè Miró... Ara no em demanis a veure aquest poble si hi havia algú, perquè era un puntet molt petit. I tu interpretaves així? No, molt petit. No sabia. No. Ah, ara, sí, perquè ha vingut el cas, però no ho sé. No sé què significava realment. Sí, sí, sí. Molt bé. És que és molt l'escrit molt bé. Sí, moltes gràcies. Sí. És molt interessant, sempre lliguem aquest de pintura, art en general, literatura, escrits... Al final... Portem 4.000 anys fent-ho, no? Allò que, no sé, els sumeris per calcular quatre o comptar els béns que un deixa un altre, ja van fer l'escriptura cuneïforme, no? Allò és l'escriptura, o no? I tant. I després les històries orals... Era economia, però bueno, o les històries orals... El teu conte seria com un text oral, ja sigui una llegenda o una història, un conte. I molt realista, el tema del dit que li llisca sobre el mòbil, això et passa cada dia. Sí. I lligar la història amb un dit que llisca sobre el mòbil, clar. Crec que és molt encertat. T'ha agradat. Molt actual, vols dir. No sé en què et vas inspirar per pensar això, però realment és això que et passa, no? Que passes d'una notícia que t'agrada a una cosa que dius... Què m'estan venent ara, no? Vull dir, que et van bombardejant amb coses. Bueno, i si més la televisió, fins. És que és un continu. A mi, sobre, no sé què m'agafa, com una televisió i m'estan posant, jo què sé, com plou aquí a Osona, i després veig allà que m'estan matant gent allà, jo, amb el cap això, jo no puc. No, clar. Són notícies, i ja està, però... És terrible. Processar-ho. És terrible veure-ho, també seria no veure-ho. També. Perquè no podem defugir la realitat, ni la injustícia, ni la pobresa, ni la misèria moral de molts éssers humans, que malauradament tenen més poder del que haurien de tenir per fer mal, però crec que ho hem de veure. I no ens hem d'acostumar, però potser ho hem de transformar, no? En textos literaris que transmetin una emoció més positiva i que puguem donar-li la volta a aquesta negativitat que ens arriba de la realitat, sobretot informativa, doncs la podem transfigurar o transformar en un text literari, com a mi m'han dit que la Teresa també té algun text que hi ha molta emoció, m'han avisat, i que la realitat doncs té com un cert misteri. Sí, és una mica com... Bé. Depèn de com ho interpretis, com de literatura fantàstica, però no és ben... És que, esclar, a mi m'ha inspirat aquesta postal que és bastant fantàstica, que és Paradís perdut, aquesta postal de Tàpies, és com una fantasia, també. Sí, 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 aquest amb el barret i aquesta parella. Sí, doncs m'ha inspirat inclús el nom, que també es diu... Es diu Paradís perdut. Paradís perdut. Sí. Com la vida. No, és el nom, eh? Jo també he posat el mateix nom, el meu text. Doncs, el llegiré. I és, diu... A ell i ella els sobresaltà un brugit amenaçador que els va fer sentir terriblement avergonyits. Recollint a correcuita les seves pertinences, abandonaren la cambra amb llàgrimes als ulls i sense mirar enrere. Capcots i abatuts van córrer cap a la comissaria més pròxima a denunciar que una figura misteriosa, sense rostre, els feu fora de l'estança on volien passar la nit.
escridassant-los amb fúria i brandint una espasa. En escoltar-los declarar, la policia no comprenia la situació. Eren víctimes, però actuaven com a culpables. I el personatge, que asseguraven haver-se'ls aparegut abruptament a l'habitació de l'hotel, era impossible denunciar-lo, ja que ni tan sols semblava humà. L'havien descrit com una ombra d'aspecte imprecís, com una boira espessa que els ofegava. Després de l'interrogatori pertinent, els van recomanar anar-se'n a casa a descansar. Potser tot havia estat un mal son. Ell, en contemplar la seva dona dormint plàcidament al llit que compartien des de feia anys, va entendre que el seu lloc era al seu costat. No tornaria a veure-la, a ella. Ella, en ficar-se al seu llit tan gran i tan fred, es va adonar que sempre seria així, ple de solitud, si continuava trobant-se amb ell. No el tornaria a veure. Aquella nit, tots dos havien descobert la força de les seves consciències en forma de presència inquietant. Bé, doncs, és això el que m'ha inspirat. Paradís perdut. Paradís perdut, aquesta mena d'ombra, sense rostre, que, no sé, és com mig peix, té una espasa. M'ha inspirat en, doncs, en el paradís, a Adam i Eva, l'arcàngel que els fa fora. No sé, és això. No m'ha inspirat res més. Però sí, sí, ara ho dius. En un altre context, Adam i Eva no estaven... Ell no estava pas casat ni això, però vull dir... És el que m'ha fet... O sigui, ve a ser un remordiment que tenen tots dos de consciència. Sí. I la imatge aquesta que veuen, qui és exactament? Aquesta imatge, és clar, no sembla ni humà, és una imatge imprecisa, no té ni rostre. Clar, no saben definir-la, però és com una boira que els ofegava, també, vull dir. La consciència. Ah, clar, la consciència, sí, el pes de la seva consciència, perquè aquella nit es van adonar que ells mateixos sentien que allò no estava bé, que no, en realitat ho feien pensant que no ho havien de fer, no? Però el que passa és que hi ha l'ingredient d'anar a la policia, però això és com una mica... Relat. El format aquest, no? Que volien anar a denunciar una cosa que... Com denuncies això, no? Però bé... Sempre tenim al cervell una cosa que pensem que no hem fet bé. No? Sí, clar. És per donar-li una mica de forma. Sí, perquè aquí es veu que... Sí, que la figura. Es veu la figura. I doncs això, no sé. Fa 50 anys potser haguessin anat al confessor, no? Sí. Més que a la policia. Sí. La consciència seria el confessor. Per alleujar la consciència. I era molt fàcil, eh? Tres Ave Maria. Tres Ave Maria, jo em credo i ho acabàvem ràpid, tu. Sí, és clar, és que és... Però bé, això, aquí hi ha tantes lectures, vull, es pot... Hi ha tants matisos a fer en una situació així, perquè... No sé, ja sabem que la religió, la moral mana, la moral hi és per tallar les ales a coses que són ben humanes. Però clar, llavors la moral fa que frenis, que tallis les ales, i l'Església no diguem. Però avui en dia, potser aquest text, uns anys enrere, tindria un pes que ara en té un altre. Ara el té la televisió, eh? Ara el té la televisió i els podcasts. Sí. No tenen un pes d'influir les consciències i manipular-los. Sí. No, ja, però, en fi, la forma d'entendre la relació de parella, que abans era una forma molt quadriculada i però tampoc funcionava, eh?, en molts casos. No. Però ara hi ha més formes de... No sé. Bueno, potser que hi ha un respecte aparent, perquè diem, és que abans hi havia un respecte, una cosa. Bueno, sí i no, perquè és una mica... Jo vull pensar que sempre hi ha hagut i hi haurà persones que són fidels i que són lleials a la seva parella, però tant abans com ara, les deslleialtats i les infidelitats han existit. Sí, potser hi havia més hipocresia abans.
I jo penso que és millor parlar-ne, no? Si de cas. Bé, en fi, no sé, són maneres... Molt bé. Està són maneres bé. De veure-ho. Depèn també de si tens la ment més oberta o més predisposada a tolerar coses o... Bé, clar. Manera de veure-ho, no sé. Bé, bueno, si està... aquí està l'educació. El pal de paller, l'educació. I en aquest quadre, aquesta figura misteriosa... Sí. No sé, ja sé que apel·la la consciència, no? Però t'ha servit pel teu relat, el que sí. Hi hagi com aquest tercer, no? aquest personatge que és el tercer sí. Darrere ell i ella. Sí, perquè m'ha inspirat en els famosos quadres que veus a Adam i Eva amb l'àngel, amb l'espasa que els fa fora, doncs sí. Sembla que ho vegi aquí també. Sí. El que passa és que és un altre. Oh, l'espasa la té, eh? Per això té una espasa, els hi fa cap allà, sisplau, fuig. I ells marxen avergonyits. El pecat original. I plorant, i, en fi, sí, m'ha fet pensar. I, home, i a més Tàpies hi ha posat Paradís perdut, que també és una guia del que vol... No sé, del que vol significar. El van perdre llavors. Sí, el van perdre tots. I que no perdem la llibertat absoluta pel feixisme. Perquè ja, recordo hi havia una postal, no sé qui l'ha fet servir, però hi havia algú que havia... Hi havia una postal del Tàpies sí. Que era el feixisme. Sí, sí, sembla... sí, l'he fet servir jo. Ah, molt no, bé. No, bueno, sí. Sembla que era un altre, que es veia com un dictador, bueno. Eh? Sí... Sí, però aquest feixisme. Ah, aquest ho diu, el feixisme? Sí, sí. Ah, doncs pues... mira. Bueno, jo l'he... O sigui, és que és molt dantesca, no? L'he vista... I hi ha molt... Hi ha aquest senyor que representa la malícia i que vol suggerir, no? I, bueno, hi ha por i hi ha, bueno, a mi m'ha suggerit. Sí, por i feixisme. Unes... Sí, sí, sí. I, bueno, i les persones que quedaven atrapades amb aquesta agressivitat que els hi produïa. La... I, bueno, jo ho he vist així i he fet quatre ratlles. I ho tens aquí... Una... Sí, i a veure... Has fet una extracció d'això, molt bé. Sí. Se'ns en llegeixes? I... Observa la malícia, la pressió que exerceixen les persones en multitud, com expressen les seves frustracions amb diferents pretextos. El temps que passa i la inconsciència ens afecta com un eclipsi. Sort. Aquell home, agosarat, cada dia es sentia més petit, amagat rere el treball que feia d'aquella dona el pal del paller. I l'he fet... O sigui, he expressat amb el que és que m'ha semblat a mi la multitud i aquesta persona i les dues estàtues, que no té res a veure una cosa amb l'altra, i li ha fet aquest moment del temps, no? Que bueno, que per sort tenim moments així com eclipsats en els quals no prestem atenció al que passa, que és greu. Que és molt greu el que jo veig, no? El que em reflecteix en mi, que em fa... que és molt tètric i molt... Bueno, és una postal per mi, és molt lleig. Però t'ho sentia. Sí, buscava aquest efecte, no? De tenebrós, tètric... Sí, de crítica, també, eh? Jo crec que també vol criticar aquest negre tan fort. I sobretot les persones també, com sense donar-se en compte, es deixen envoltar i dur-se i manifestar coses que realment que aprofiten una cosa, un contingut que ells tenen. Però que no és aquell pretext. Han utilitzat allò i s'ha magnificat, s'ha fet gran... Quan estan junts, quan estan junts. Aquest és el problema que et trobes. I inclús produeix danys o... Bueno, això ho veiem cada dia, mira. Cada dia, cada dia. Pots trobar amb tot? És molt actual, tot. L'individu per si sol no és prou... Amb usat per expressar-se sí. I ho aprofita amb sí. Manifestacions d'aquestes que llavors a vegades acaben sent inclús violentes. Ui, tant. Sí, sí, és terrible. Sí, sí, per això aquí fa alguna... Curiós, eh? Ens unim.
per progressar, i també perquè és així, és, individuals no sabíem fer res a la vida. Quan estem junts és quan millorem, però també empitjorem. És aquesta dualitat, de vegades... La unió fa la força, diuen, però a vegades sí. La força no és l'adequada. Ja està, és un dilema. És la gent, quan es deixa anar, quan estan junts, i hi ha una mala, la malícia, no? Hi ha un mal. I mira, sí, passa en tots els aspectes. Bueno, és molt frustrada, que vehiculitza com sigui, no? Futbol o... no sé. No hi... hi ha una pregunta que et volia fer, que l'última frase, ell diu, ella s'escuda, o sigui, la seva dona, s'escuda darrere, s'amaga darrere la seva dona, i ella és el pal de paller. O sigui, vols dir que ella, en realitat, és la que fa la feina, la que dona la cara... En realitat, ell fa un abús d'ella. I ell s'amaga, però es va fent petit. Ho nota, vol dir que és agosarat a l'home per aquest fet, però que ho nota, que li fa. I a més plora. L'home també plora. És una cosa... Sí, com una contradicció seva. Sí, hi ha una... Bueno, és el que jo... Digues com genèticament ell és així. És així. No? Deixa... Però se n'adona que no li ha de ser així. Que no, exacte, se n'adona. I també pateix, eh? Esclar. I el fa petit, el fa molt petit. Sí. Aquesta sensació el fa... Però, bueno, ell està aquí amagat. Clar. Abusant. Bueno, és com aquell conte, no? Que diu... com anava tu, te'n recordes, Ricard? Aquell conte d'aquell que travessa un riu, em sembla que és un cranc i un... I l'escorpí. I l'escorpí. L'escorpí i el recordo l'altre. I l'altre és... travessem, sí, fem les coses junts. Eh? I així s'aniam a l'altra banda del riu. Sí. I quan està al riu pica, diu, home, però per què pica? No, perquè sóc així. Perquè sóc un escorpí. Perquè sóc un escorpí. Oh, és una mica l'instint, la natura... És el que fa ser... que tenim a dintre, de vegades, no? Però aquestes coses... no sé. Sí, sí. No. És així. Ho deixo a l'aire. Bueno, si algú li... haurem bueno, d'aprofundir més. És com els quadres, que quan sí. Els mires tenen moltes interpretacions. Pues, està bé. Pues aquesta és la gràcia. També. Molt bé. Sí, perquè els vostres textos, oi, per mitjà de la postal o de l'obra de Tàpies, per exemple, que és un pretext, ha servit per agafar-ne algun element, algun estat anímic, alguna emoció, algun tema, i és bo, doncs, traslladar, no?, aquest estat d'ànim que et provoca la contemplació d'una obra pictòrica, un quadre, una postal, una il·lustració, i arrel d'aquest aspecte de relacionar l'art i la literatura, recordo, nosaltres podríem dir que hem fet una mica com en aquest poema de la Rosa Font Massot, que del llibre Cel Obert, que vam estar treballant sí. En una sessió del sí. Taller literari sí. Que fem, o taller d'escriptura que fem al Centre Cívic Joan Triadú, que era, el títol era Rotko i nosaltres, i nosaltres hem acabat fent Tàpies i nosaltres. Sí. I us llegeixo el poema. Sí, que... sí, sí. Rotko i nosaltres. Aquest blau de la nit, ara tan pàl·lid, s'estén sobre nosaltres, com un llençol ben xop, i ens pesa massa. Si poso blanc damunt del blau, esdevé un esquinçall de l'alba, i si escampo el verd, es torna un blau turquesa abandonat, tan orfe com el roure, que creix sol entre els pins. I voldria pintar tots els colors damunt d'aquest blau pàl·lid, vestir les filagarses dels rostres dels nostres dies fràgils, amb la buidor esplendent dels infinits de Rotko. I crec que en aquest poema doncs, fa l'operació de pintar un estat d'ànim, per mitjà dels colors, hi ha referències al blanc, al blau, al verd, que és com pintar un quadre, no?, amb intensitats diferents, amb tons diferents, i nosaltres,
al taller d'escriptura el que treballem és amb les paraules, com si fossin tonalitats, colors, tons, i et van transmetent unes sensacions, un estat d'ànim també, no? Perquè jo, a mi personalment els vostres textos m'han interpel·lat. I aleshores transmeten, doncs, en aquest cas, doncs, una mica de tristesa, en el cas del Joan, sí, de vivència de la injustícia. En el cas de la Teresa, doncs que aquestes relacions una mica impossibles potser tampoc ben bé són d'amor, no? Són relacions una mica impossibles. No, necessàriament, tampoc, no. I en el text de la Rosa, que també, déu-n'hi-do, no? I que ens alerta, no?, que potser la base és la por, la base que té el feixisme és la por de tots nosaltres, i és allò típic, no?, que deia Jordi Cuixart, no?, que si el teu poder és la meva por, si jo no tinc por, tu sí, no tens poder. No? Sí, i una mica és que hem de mantenir la llibertat, no?, sigui com sigui, però no la llibertat d'eslògan, sinó la nostra individual, de fer i de dir el que ens sembli, no?, i oportú i just. Sí, sí, és una bona síntesi, és fet, sí. Bueno, i l'art és motiu d'inspiració i també les nostres vivències, sí, d'escenes que hem contemplat, no? Xavier, tu també... Home, jo me'n recordo d'un escrit, no recordo de qui era, que el vaig llegir i eren 5 ratlles i quan vaig acabar vaig dir no sé de què em parla, i llavors quan li vas donant voltes me'n recordo del quadre famós del Velázquez era, i de l'escrit, i llavors li trobes tot el suc. Clar. I allò sí que és una relació escriptura amb pintura, i està... O sigui, un cop se t'encén la bombeta, veus l'escrit i veus la força que té. Em va encantar aquell escrit. És el microconte... El que troba els japonesos. El japonès, clar. Mirant el mirall, veu els japonesos. És... El quadre de les menines... Em sembla que el tinc aquí. El tens aquí? Em sembla que sí. Si el tens, el podries llegir. Bueno, o llegeixes tu. No, que no, bé. No. Em sembla que el tinc. Jo no el porto. Si cas, mentrestant, feu, jo busco. A veure. Pues una de les gràcies del taller va ser aquesta, perquè els casos no són que... una formació de literatura, el fet de que comentar aquests textos i que tu els facis una mica de guia i tal, jo per mi això és impagable. Es pugui dir, mira, aquest quadre i tal. Va, bé, és agafar l'estil de tertúlia, no? En el fons, sí, un taller és que treballem, sí, amb la paraula i en la conversa i compartint, sí, els nostres textos, que són les nostres produccions, no? I els nostres punts de vista sempre enriqueixen el text, perquè escrivim una cosa, però moltes interpretacions queden obertes, sí, i totes bastant... Sí, bastant correctes o pertinents. Feu, perquè no... T'ha sortit per aquí? Era el conte intrus. Sí, els tinc tots menys aquest. Del Manuel Baixauli. Jo no el porto, eh? I també relacionava l'art i literatura, no?, amb aquest quadre que hi havia present de les menines de Velázquez, que tots el recordem. Ah, vam llegir-lo aquest a la classe, sí, però ara no el recordo, era molt curt. Sí, era jo els porto tots, eh? Però... Ah, doncs hi ha de ser. Ara no els saps trobar, no. Són coses que vaig... No. El podem llegir a l'episodi següent. Següent. Ah, jo m'ho he deixat a casa, això, doncs. Us en recordeu el títol? Intrus. Intrus. Intrus, de Manuel Baixauli, valencià, nascut a Sueca, un dels narradors actuals més bons de la literatura en català. Em sembla que el tinc en un WhatsApp. Sí, estava molt bé, eh? A mi m'agrada molt. Com la majoria. Sí. L'has trobat? Ja l'ha trobat. Tot teu. No, fes. Jo no li sabré donar. No, i tant que sabràs. Què és aquest? Intrus, de Manuel Baixauli.
Com se'm va ocórrer que aquella porta duia als lavabos? Ara ho pense i comprenc que una institució com el Museu del Prado ha de tindre, per lògica, els serveis ben senyalitzats. Vaig entrar a una estança en penombra on un cavaller pintava un llenç enorme, amb unes criatures xaparres, anacrònicament vestides, i un gos per models. Feia tuf de vernís. Avancí caut, en silenci. No volia trencar la concentració del pintor. Ningú, ni tan sols el gos, em concedí importància. Hi havia un espill. M'hi vaig plantar davant. On confiava retrobar-me, uns turistes japonesos m'observaven atònits. Atònits. Genial. És fantàstic, sí, sí. Sí, sí, molt bé, molt bé. Podeu passar, sí. Xavier. Molt bé. Bueno, ha estat molt bé. Jo crec que sí. Com a cluenda, sí. M'ha semblat esplèndida. Esplèndida. Sí, sí, bona... Retrata una escena, un quadre... Que bé. I a l'argument d'aquesta persona, que aquest individu que busca els lavabos i entra dins del quadre i contempla els que el contemplen, no? Aquests turistes que estan al Museu del Prado mirant la pintura Meninas i ell ha entrat a dins de les Meninas. T'ho han indicat. Bueno, jo també vaig a la sala aquella, sí. Sí, també vaig l'estiu passat i vaig estar a Madrid i també, com no, anar al Museu del Prado.